el plató, la taza, lo dejo todo. Avui diumenge es posa fi a un cap de setmana on la paraula ha estat l'homenejada. Cardamots és el festival que celebra la paraula en totes les seves disciplines artístiques. Enguany és la seva segona edició, que ha estat possible gràcies a l'entusiasme que va recollir l'any passat l'organització. Ha estat un cap de setmana replet de narracions orals a racons molt especials, com el pati del museu, o actuacions musicals d'artistes locals en directe. La coneguda narradora oral, Itziar Recalde, ha donat veu a les històries de l'última sessió de contes dirigida tant als més menuts com als més grans. Els contes són per totes les orelles, i les orelles són més grans, més petites. Sempre tenim aquesta idea de que els contes són per nens i arriba un moment que sembla que ja no ens toca. I els contes parlen de nosaltres, parlen de les nostres emocions, de les nostres vides i de les històries que potser ens haguessin agradat viure o que potser hem somiat o que potser també les tenim. Aquesta és la idea del festival, reivindicar els contes però també la paraula, en un moment en què a vegades la paraula no va acompanyada de tota la presència que necessitem. Si vamos a ver los pájaros volando, pues nos han dicho que hay unos aviones y unos helicópteros que también nos gustaría ver.